rebotes premi de Sigfito, que és per les que han recollit més envasos buits de productes fitosanitaris de les Illes Balears. Els productes fitosanitaris, és a dir, tots aquells envasos que s'utilitzen en el món agrari, són considerats perillosos perquè molts contenen productes químics com sulfats o insecticides. El resultat són productes altament contaminants i per això necessiten un espai especial on depositar-se. La cooperativa de Porreres ha estat enguany la que més n'ha reciclat. El que fa un temps la gent els tirava a una vorera, els cremava, això, contaminant l'ambient, contaminant les aigües, això. Per això se fa aquesta gran feina de recollir-ho i llavors d'aquests envasos que han recollit els trituren i s'omplen per fer rodes, és a dir, que tot té una vida, pot tenir una, dues o X vides, i això també és molt important. El pagès, quan ha empleat un envàs de producte, l'ha rebutjat tres vegades amb aigua i llavors ens ho ha de dur separat, el que són els plàstics de el que són els papers, el sac de sofre, el que sigui. I tot ha dut símbol de Sigfito. Això és importantíssim. I quan arriba un pagès amb aquest producte, nosaltres l'anem col·locant dins el lloc que toca i llavors li fem un albarà. Llavors aquest albarà significa que aquell agricultor ha fet tot el cicle de la traçabilitat correcta amb aquest envàs i si a cas l'administració o per qualsevol cosa li demanen aquest document, ja ho té fet. El Premi Sigfito és una iniciativa que reconeix l'esforç que realitzen els punts de recollida en la conservació del medi ambient i no han d'obligar que, en aquest cas també, per recollir fruits s'ha de sembrar la llavor.